No podíem deixar de passar l'oportunitat de fitxar en Piero Munducci perquè, bueno, eres moment oportú. Sevilla és, pues bueno, és com els Lakers del voleibol, no? És algo atractiu de venir a Eivissa per seu ambient, simplement. Al mateix temps que estem gestionant un entrenador com en Piero Munducci, que potser sí que porta, jo que sé, un poquet més, també a la plantilla també ho estan fent. És una figura que pot inspirar en alguns jugadors a que, bueno, que s'atraquin a Eivissa en el nostre projecte.